Estimat espectador, avui dimecres 21 d'octubre s'ha encès una xispa a la sala d'assaig. Hi ha moments on el món desapareix completament i el temps es plega sobre si mateix i en l'espai buit que s'obre en la corba d'aquest plec apareix la veritat del teatre. Un instant que sembla desconnectat del següent, un present que trenca la cadena de l'abans i el després, on l'única realitat és l'acció, que com a tal no té altra norma que el que passa ara i aquí. El teatre busca copsar aquesta matriu, aquest líquid amniòtic que és l'acció en la qual vivim immersos en tot moment. Des de temps ancestrals generem en el nucli mateix de l'acció, la presència, un buit, un espai de possibilitat, de fragilitat, d'incertesa. En el nucli mateix de l'acció, que és l'esdevenir-se en present, hi posem un mirall, un reflex que, retornant-nos la presència com a miratge, ens recorda l'absoluta indefinició del moment següent. I diem, la sala ha quedat en suspens i es podia tallar l'aire. La matèria del teatre és l'acció i la presència, i la seva veritat és la xispa que s'encén quan es copsa la meravellosa tossudesa de l'existència humana, tan petita, tan fútil, tan compartida, apassionada i tan plena de racons tristos i alegres, jugar a ser i a no ser, i tot plegat de camí cap a l'únic després que realment és esperable. Avui en Guillem ha agafat la calavera per primera vegada. És com participar en alguna cosa històrica i fer-ho a cavall entre el mite de Hamlet i la cosa més quotidiana. Aquí també deu haver-hi una de les claus del teatre, si fossin capaços de descobrir-la. Atrapar la gran obra en una rutina, un espai íntim d'assajos, d'encerts i d'errors. Anar descobrint el cavall i fer-lo galopar amb nervi. I aquest és un cavall que et porta a llocs impensables i ple de matisos. Els nostres assajos oscil·len entre la musculació tècnica, la repetició i la prova, i la xispa inspirada del nou ara i aquí que s'instal·la. Seguim el camí cap a la trobada al cinema que es transformarà en teatre.